Si tens 2 pomes i compres 3 més, quantes pomes tens en total? Si tens 5 galetes i el teu amic et dona 3 més, quantes galetes tens? Quant és 3 més 4? Si tens 4 llapis i en trobes 2 més, quants llapis tens? Si jugues amb 6 dinosaures i et regalen un més, amb quants dinosaures pots jugar? Quant és 5 més 4? Si tens 8 globus i et regalen 2 més, quants globus tens? Si tens 7 joguines i et regalen 3 més, quantes joguines tens? Quant és 2 més 8? Si tens 9 bombons i el teu germà et dona 2 més, quants bombons tens? Si tens 3 dibuixos i et regalen 7 més, quants dibuixos tens? Quant és 7 més 3? Si tens 6 pilotes i et deixen 3 més, quantes pilotes tens ara? Si trobes 5 caramels i l'avi et dona 3 més, quants caramels tens? Quant és 4 més 6?